Aquest mes de maig hem viscut la primera onada de calor. Segurament no serà l'última. Des d'Igualada Som-hi proposem que Igualada es prepari davant aquests episodis i s'impulsi un pla de calor per donar servei a la població en cas d'onada de calor. Proposem, d'entrada, 5 mesures. La primera, oferir accés gratuït a les piscines municipals pels col·lectius de risc, majors de 65 anys, menors de 16 i dones embarassades. La segona, obrir refugis climàtics als 5 centres cívics de la ciutat per tal d'oferir sales de lectura o d'estada amb aire condicionat. La tercera, punts d'hidratació als diferents barris de la ciutat que complementin les fonts públiques. La quarta, jocs d'aigua i tallers amb aigua als casals d'estiu de la ciutat. I la cinquena, oferir consells energètics per mantenir els habitatges en bona temperatura, els habitatges frescos. Demanem al govern de la ciutat que tingui sensibilitat davant el que necessita la població en cas d'onada de calor. Hem de pensar que no tothom marxa de vacances i no tothom té aire condicionat.